Hola companys, fixeu-vos, aquest és el pisazo que tenim al Batàrrec. Un rebedor molt gran, és un pis 3 habitacions i fixeu-vos, porta blindada o acorazada, no sé quina de les dues. Tenim una habitació grandíssima, amb finestra, tancaments de PVC, una altra habitació, tenim cuina amb un balconet on te surt per posar la galeria i hi ha el comptador de gas, tot el menjador. Anteriorment aquest pis tenia aquí una estufa de llenya i tenia aquí la tercera habitació supergran. Com he dit, tancaments, lo bàsic per viure hi és. Aquí sí que teniu que canviar són les portes, ja si li voleu posar un parquet damunt d'aquest terra perfecte, però si no, no caldria, només canviant els zòcalos suficient. I és un piset bé de preu, estem al Batàrrec i us ensenyaré quarto de bany, que és aquest d'aquí, que és un quarto de bany bàsic, però tens un moblet nou. Jo personalment li canviaria les rajoles, li posaria un plat de dutxa al fondo, dels modernillos, i te canvia el 100%. I aquí darrere hi ha el vàter. I aquesta porta la passava amb una porta corredera que vagi d'aquí cap aquí. Doncs molt bé, companys, aquest és el piset que avui us hem presentat. Com ja sabeu, truqueu al 973 10 22 86. Ens veiem aviat.